Yet feel the air beneath my feet. How can happiness feel so wrong? How can misery feel so sweet? How can you let me watch you sleep? Us donem les gràcies per la participació més que massiva. Ens ha sigut molt difícil triar un únic guanyador. Es tracta d'una xiqueta que es diu Anna, que no vol menjar una granada, una magrana. I el seu pare li insisteix i al final, com ja s'estava enfadat, se la menja. I és que tenia uns granets negres que no li apetia menjar-se. I de sobte apareix en un món molt diferent. I té davant un ésser molt estrany amb unes llargues mans. I li diu que es diu Clau. I ella ha vingut al regne de Magranòria per salvar la reina d'eixe món. Junt a la salvadora Cristina Roldán. Poemes de Nadal, poemes d'escola o de rimes consonants. Vull escriure sobre el valor de la vida, sobre sentir mullada la pell o les orelles com glaços de gel, sobre sentir els pèls de punta i veure caure les gotes de pluja. Vull escriure sobre la política global, sobre la ignorància de la gent i la competència per tindre més diners, sobre les enganyadíssimes dies de dir adeu, un adeu esperat, un adeu dolent, perquè què és la vida? Qui podria